Bueno, senyal. Espera't, espera't. I he decidit escriure aquest petit parlament que farem amb una nova llengua que ha naixut. No sé si ha naixut fa 4 dies o si ha naixut fa 2 dies, però vull dir, realment hi ha una nova llengua que en diuen la pau, i aquesta llengua realment serà una solució per tots els problemes que tenim als nostres fills. Jo crec que això és bo, doncs el que us diria en aquest aspecte és dir-vos que si algú no entén ho podríem traduir tranquil·lament. El fet és que, si us hi fixeu bé, comencem a fer aquest petit parlament amb una paraula que normalment sempre acabes dient. Quan un és el representant de la ciutat, en aquest cas d'aquí, que em pot representar com a regidor, acabes dient la gent que ha vingut aquí, dient-li benvinguts. Jo crec que és la paraula que tenim que dir. Clar, evidentment, això d'aquí és un esforç perquè és difícil poder-ho entendre en l'altre idioma, que és aquest que ens estan fent. I realment la traducció també és dir benvinguts. I aquest benvinguts jo m'agradaria aprofitar aquesta paraula per dir-vos-ho tots. És dir, benvinguts a l'alcaldessa, benvingut al president de l'Associació Catalana de Municipis i benvingut també al president de Forners de l'Estat. Benvinguts, evidentment, a tots vostès que estan aquí, que venen aquí, i especialment dir molt benvinguts a tots els forners que venen aquí a ensenyar, a mostrar els seus productes. Crec que el consumidor havia de donar valor a aquest producte, que ha de saber que és un producte de proximitat, que el forner el fa amb productes que troba en el pagès que té a prop de casa, i a més als estants que trobareu segurament trobareu també els elaboradors que han fet aquest producte, per tant més proximitat que aquesta, que podeu parlar amb la mateixa persona que ha elaborat aquest cor, crec que no el trobareu en cap altre producte dels que trobeu moltes vegades en grans cadenes. I treballem amb equip, i jo que puc veure resultats d'ajuntaments m'adono compte que aquest, per exemple, alcaldessa, felicitats per la gran feina que esteu fent. Trobar un ajuntament que el dia d'avui no és fàcil econòmicament tirar endavant i treure uns resultats com els que s'han tret aquest Ajuntament de Tàrrega durant l'any passat, és per felicitar. És per felicitar que els proveïdors cobrin en menys temps, és per felicitar que l'Ajuntament continuï fent fires d'aquestes, vingui gent de la Vall d'Aran, gent de Mallorca, gent de tota la província, perquè això el que fa és moure'ns, ens mou econòmicament, ens mou socialment i ens mou a tots per ser un millor país. 16 anys de Firacoc, 26 anys de la Plec del Foc. Aquesta, com deien els que m'han precedit, ha estat possible o és possible gràcies a una suma de voluntats. És evident que l'Ajuntament de Tàrrega hi ha fet una aposta clara, però també tots els que veniu, i la veritat és que no puc deixar també d'agrair moltíssim al Gremi de Forners, encapçalat pel seu president, el senyor Manel Llaràs, per aquesta aposta clara que fa en aquesta fira, en aquesta edició a la nostra ciutat. La veritat també gràcies a les institucions que ens donen suport, com la Diputació de Lleida, i també des de la Regidoria de Promoció Econòmica, que fan tot el treball perquè això sigui possible.